Molt bon dia des del Santuari Basílica de Meritxell. Avui és festa nacional. Celebrem el Dia de la Patrona i ho fem amb una cobertura especial per part de Ràdio i Televisió d'Andorra, que ha començat amb el tradicional discurs del síndic general Carles Ensenyat aquest mateix matí des de la sala del Consell General aquí al Santuari. Avui celebrem el dia del naixement de la Mare de Déu. Per això és dia de peregrinació com a tradició per a molts que compleixen amb el culte de fer camí des de casa, aquells que tenen més força, o des de la torre del pregó a la carretera general. I aquells que són a casa ens poden seguir a través de Ràdio i Televisió d'Andorra o al canal web andorradifusió.ad. Però avui també és el dia de Núria, que junt amb Meritxell és patrona, són patrones totes dues del Bisbat d'Urgell, que enguany hem de dir que està d'enhorabona. Aquest mes de setembre és un mes de celebració a la diòcesi d'Urgell després del nomenament per part del Papa Francesc d'un bisbe coadjutor, que en aquest cas serà el que acompanyarà l'arcabisbe Vives mentre no es retiri. Això encara pot ser d'aquí a un temps, perquè és el Papa de Roma que ha d'acceptar aquesta renúncia i és després quan es farà el relleu ministerial entre les dues figures. Aquí al Santuari els fidels comencen a arribar. És un dia que hem de dir que està una mica tapat, no fa fred, però sí que potser es veu una mica més desangelat que altres anys. Les autoritats ja esperen al peu del santuari, a les escales, l'arribada de l'arcabisbe Joan Enric Vives, que avui farà la seva homilia en el sí d'aquesta missa, d'aquest ofici solemne, que presidirà acompanyat dels sacerdots de les Valls i de l'arcipreste de les Valls, també mossèn Ramon Sàrries. Bé, hem de dir que falten escassos minuts perquè comenci aquesta missa. Les càmeres de Ràdio i Televisió d'Andorra ja estan preparades. També ho estan les autoritats, que ja veiem en el lloc habitual esperant que comenci aquesta missa. Alguns també estan acabant d'arribar. I avui és un dia especial perquè, com dèiem, és festa nacional. També ho és el 14 de març, quan se celebra el Dia de la Constitució, que junt al 8 de setembre són els dos dies en què Andorra és festa grossa. Hem de dir que aquest matí no hi ha missa a cap església del país, perquè tota l'activitat es concentra aquí al Santuari de Meritxell en honor a la patrona. L'activitat avui aquí ha començat a les 7 del matí amb l'obertura de portes del santuari, com dèiem, a les 7, a 7:45, missa de l'Aurora, bella i clara Aurora. A les 9 del matí es feia la missa jove animada per als infants. A 9:45 hi havia el Consell de Meritxell. I a les 11 està prevista aquest inici de la missa solemne que presidirà l'arcabisbe Joan Enric Vives, que a hores d'ara arriba als peus del santuari. Paraules per a les autoritats del país, pels representants també dels coprínceps. Precipici.
I bé, aquesta salutació al peu del santuari, sentíem abans l'arcabisbe dir ja estic una mica vellet. No sé si és que té previst doncs, la seva renúncia més tard que d'hora o més d'hora que tard, això ho haurem de veure en els propers mesos o any. Doncs bé, recordem que l'arribada de l'arcabisbe el santuari doncs, marcarà ja aquest inici de la missa, d'aquest ofici solemne que es fa en honor a la patrona. Serà el moment en què l'arcabisbe, junt amb els sacerdots de les valls, procediran al canvi de vestuari, es prepararan per fer la missa i faran la tradicional entrada. L'arcabisbe que desitja aquest bon dia de Meritxell a tota la premsa que està seguint doncs, la seva arribada, l'arxipreste de les Valls, que tanca aquest camí. Un camí que hem de dir que ho recordava el síndic general en el seu discurs aquest mateix matí. I comentava que aquest camí que ens porta a Meritxell que marqui doncs, també el camí d'Andorra, aquesta metàfora que feia servir doncs, de, parlant d'aquesta unió del poble cap a les qüestions, a vegades, doncs, d'estat o d'aquelles que es tracten al Parlament. Aquest rebombori que hi ha a l'interior del santuari, perquè això i així, d'aquesta manera, són els minuts sempre previs a l'ofici solemne. També estan preparats els petits cantors que, com cada any, solemnitzaran la missa amb els seus cants. Enguany hem de dir que hem vist més nenes que nens, acompanyats pel director Jordi Sabata, que serà qui els dirigirà en tot l'ofici, i la premsa que cada any doncs no es perd ni un minut i en el transcurs de la litúrgia, cada moviment, cada paraula que aquí es diu durant tota aquesta estona. Hem de dir que en aquest any que encetarem, aquest any polític, aquest any escolar, és també un any especial a la diòcesi d'Urgell perquè l'arcabisbe celebra 50 anys com a capellà. Són els 50 anys, a més, que coincideixen amb la posada de la primera pedra del santuari de Meritxell. Després recordem que es cremés l'antic temple, que avui en dia és un espai de memòria i que hem de recordar també que aquesta setmana s'ha inaugurat un audiovisual que permet doncs, veure en imatges el que significa la devoció a la patrona, que ara mateix saluda l'arcabisbe d'Urgell, acompanyat per les autoritats, aquesta salutació també tradicional que sol fer a totes les autoritats que són presents a la missa d'11. I bé, tornant a la qüestió que els comentàvem d'aquests 50 anys de la posada de la primera pedra, perquè si l'any 72 es cremava l'antic temple, en aquell moment mossèn Ramon de Canillo recordava que el síndic Escuder li va comentar que Andorra necessitava un nou santuari, que la patrona necessitava un nou santuari. Una mica també com aquest camí que s'obria. Veiem l'arcabisbe presentant-se davant la Verge, perquè és a ella a qui avui doncs, dediquem aquesta festa. Doncs bé, aquest nou santuari per la patrona que s'inauguraria el 1976, però tal dia com avui, fa 50 anys, es posava doncs, la primera pedra del que avui és el santuari, la nova casa de la Verge de Meritxell i des d'on els estem parlant per oferir-los aquest ofici solemne en honor a la patrona. L'arcabisbe que es presenta davant l'altar junt a l'arxipresta
els fidels en peus, el Pubillatge, que recordem que un any més és aquí al santuari de Meritxell Pubillatge d'Escaldes d'Engordany, que és qui fa l'ofrena floral, acompanyat de la Unió Pro Turisme d'Escaldes. I ara serà el moment en què doncs, es prepara ja aquesta missa, els fidels seuen. I nosaltres els acompanyem aquí per explicar-los que si enguany fa 50 anys aquesta primera posada de, d'aquesta posada de la primera pedra del nou santuari, recordem que l'any passat celebràvem els 150 anys de patronatge de la Verge, una data també molt celebrada. També hem de comentar que potser avui aquí molts esperaven el nou bisbe coadjutor, a Josep Lluís Serrano Pentinat, que d'aquí a dues setmanes doncs, se li farà una missa per ja donar-li aquest honor, aquesta distinció de bisbe que farà doncs, que pugui acompanyar a l'arquebisbe Vives en tota la posada a punt del que haurà de ser la seva feina per en un futur ser el copríncep d'Andorra, bisbe d'Urgell i copríncep d'Andorra. I com dèiem, l'any passat vam celebrar aquests 150 anys del patronatge de la Verge de Meritxell, que per només fer-los un apunt, l'octubre de 1873 el Consell General, amb el síndic canillenc Nicolau Duedra al capdavant, va declarar la Verge de Meritxell patrona d'Andorra. Hem de dir que abans Meritxell era celebrat només pels canillencs, però quan es declara la Verge de Meritxell patrona d'Andorra és a partir d'aquí quan esdevé festa nacional i quan tots els andorrans doncs, s'afegeixen a aquest camí, com dèiem, cap al santuari el 8 de setembre per celebrar el dia de la patrona. L'església, el temple, ja està que bull. Sempre és un dia en què el santuari queda petit per a tots els fidels que volen assistir a l'ofici principal, que també se'n sol dir la missa de les autoritats, perquè és la missa a la qual acudeixen moltes de les autoritats del país. Recordem que en Meritxell comença el curs escolar, comença l'activitat parlamentària i d'alguna manera s'activa o es reactiva l'acció del govern, que de fet no para en tot l'any, podríem dir. I aquest any, a més, amb uns deures que ja porten cua, com per exemple és el tema de l'habitatge, al qual avui el síndic general en feia referència. I de ben segur podríem dir que en l'homilia de l'arquebisbe doncs, també hi haurà alguna referència per a tots aquells que estan patint i que no poden acabar de solucionar la seva vida per viure amb tranquil·litat, amb recursos i amb dignitat. Els petits cantors que ja estan preparats, que reben les últimes indicacions. Cada vegada són més petits i més variats. Abans recordem que el cor de petits cantors solien ser nens, però ja des de fa uns anys cap aquí es va obrir també a les nenes i avui en dia probablement hi veiem més nenes que nens. Al capdavant, Jordi Sabata. Abans els veiem fer uns últims retocs i sentíem que n'hi havia algun que tenia mal de coll, d'altres que potser doncs, amb l'inici de curs han tingut poc temps per assajar, però hem de dir que refilen com un cor d'àngels. És moment per les últimes fotografies d'ambient. Els mitjans de comunicació avui estan molt pendents de tot el que
tot el que aquí passa, perquè hi ha doncs, tota la plana política que s'aprofita també per entrevistar. I com no, a tots aquells fidels que encara a hores d'ara s'estan enfilant cap al santuari i que recordem ho podran fer fins a les 12 de la nit, perquè avui el santuari té les portes obertes fins al trenc del dia. Comença aquest ofici solemne en honor a la patrona d'Andorra, la Verge de Meritxell. Recordem una missa que els oferim des de Ràdio i Televisió d'Andorra, també pel canal Andorra Difusió, Conadi, AD. Una missa que està presidida per Joan Enric Vives, l'arcabisbe bisbe de la Seu d'Urgell, i concelebrada pels sacerdots de les Valls.
En el nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant. Amén. La pau sigui amb vosaltres. Avui és dia de joia, dia d'alegria, perquè és la nostra patrona. Enguany cau en diumenge, i això propicia que encara puguem ser molts béns, els andorrans i andorranes, però també molts altres pelegrins que estimen Meritxell, que hem pujat, que pugeu, a donar-li gràcies pels seus beneficis, per la seva ajuda, i a portar-li, com sempre, noves peticions. Gràcies a tots els que avui hi assistiu, els que ens seguiu a través dels mitjans de comunicació, i sapigueu que no ha pogut venir encara el bisbe coadjutor, que era l'estrella invitada, però perquè encara no és bisbe fins al dia 21. Però avui el posarem en mans de la Mare de Déu perquè ella el cuidi, l'ajudi i ens faci els dos un bon equip episcopal al vostre servei. Comencem l'Eucaristia demanant-li al Senyor el perdó dels nostres pecats. Que Déu omnipotent s'apiadi de nosaltres, ens perdoni els pecats i ens dugui a la vida eterna. Amén. Glòria a Déu a dalt del cel i a la terra pau als homes que estima el Senyor. Us lluem, us beneïm, us adorem, us glorifiquem. Us donem gràcies per la vostra immensa glòria. Senyor Déu, Rei Celestial, Déu Pare Omnipotent, Senyor, Fill Unigènit, Jesucrist, Senyor Déu, Anyell de Déu, Fill del Pare, vos que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Vos que lleveu el pecat del món, acolliu la nostra súplica. Vos que seieu a la dreta del Pare, tingueu pietat de nosaltres, perquè vos sou l'únic Sant, vos l'únic Senyor, vos l'únic Altíssim Jesucrist, amb l'Esperit Sant, en la glòria de Déu, Pare. Amén. Preguem. Concediu, Senyor, als vostres servents el do de la gràcia divina, i ja que la maternitat de la Verge Maria fou per nosaltres l'inici de la salvació, que la festa de la seva nativitat, amb l'advocació de la Mare de Déu de Meritxell, ens porti un augment de pau. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Amén.
Lectura del llibre del profeta Miqués. Això diu el Senyor. Tu, Belén Efratà, petita per a figurar entre les famílies de Judà. De tu en sortirà el qui ha de regir Israel. Els seus orígens són llunyans, des dels temps eterns. Els tindrà abandonats fins que la mare haurà tingut un fill. Aleshores, la resta dels germans tornarà cap al poble d'Israel. Es presentarà a fer de pastor, amb la majestat del seu Déu, amb la glòria del nom del Senyor, i viuran en pau, perquè ara serà gran d'un cap a l'altre de la terra. Ell serà la pau. Paraula de Déu. Lectura de la carta de Sant Pau als cristians de Roma. Germans, nosaltres sabem que Déu ho disposa tot en bé dels qui l'estimen, dels qui ell ha cridat per decisió seva, perquè ell, que els coneixia d'abans que existissin, els destinà a ser imatges vives del seu fill, que ha estat així el primer d'una multitud de germans. Ell, que els havia destinat, els crida, els fa justos i els glorifica. Paraula de Déu. El Senyor sigui amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Lectura de l'Evangeli segons Sant Mateu. Gloria a vos, Senyor. Jesús, el Messies, vingué al món d'aquesta manera. Maria, la seva mare, promesa amb Josep, abans de viure junts, es trobà que esperava un fill per obra de l'Espírit Sant. Josep, el seu espòs, que era un home bo, no volent fer-ho saber públicament, es proposava de desfer en secret l'acord matrimonial. Mentre ell hi pensava, se li aparegué en somni un àngel del Senyor que li digué: Josep, fill de David, no tinguis por de prendre a casa teva Maria com a esposa. És cert que ella ha concebut per obra de l'Espírit Sant. Ha de tenir un fill i li has de posar el nom de Jesús, perquè ell salvarà dels pecats el seu poble. Tot això va succeir perquè es complís el que el Senyor havia anunciat pel profeta. La verge tindrà un fill i li posaran
Emmanuel, que vol dir Déu és amb nosaltres. Paraula del Senyor. Il·lustríssim senyor Xiprés, senyor vicari episcopal, senyor rector del santuari de Meritxell, sacerdots concelebrants, seminaristes, molt il·lustres, senyor cap de govern, senyor síndic general, senyor president del Consell Superior de la Justícia, senyor nou president del Tribunal Constitucional, molt il·lustre representant del copríncep francès i molt il·lustre representant del copríncep episcopal, honorable senyor cònsol de Canillo, molt il·lustres senyors consellers generals i ministres, membres del govern, honorables senyors cònsols, representants dels poders constitucionals del Principat d'Andorra, excelentísimo senyor secretario general del Tribunal Constitucional del Reino de España, que hoy asiste, il·lustríssims i excelentíssims senyors ambassadors, estimades pubilles i estimats hereus, senyores i senyors, germans tots, que participeu en aquesta Eucaristia tan solemne en el dia de Meritxell, i tots els que ens seguiu a través de la ràdio i de la televisió, que us uniu des de tants llocs fins del món, perquè Meritxell és la llar per a tots, i Maria ens hi aplega i ens beneeix. La festa de la nostra patrona, la Mare de Déu de Meritxell, s'escau enguany en diumenge, el dia del Senyor, el dia de la resurrecció de Crist, dia d'alegria fonda, perquè la vida ha vençut la mort, l'esperança el desesper i la llum tota foscor. Les llàgrimes i les pors s'han acabat, ens promet el Senyor. Per què busqueu entre els morts aquell que viu? Digueren les dones a l'albada d'aquest dia a Jerusalem. No hi és aquí, ha ressuscitat. Per tant, no busquem ni seguim un mort, sinó aquell que és la resurrecció i la vida, el qui viu eternament. I d'ell ens refiem, en ell confiem. Aquesta vida nova va ser concebuda per obra de l'Esperit Sant en les entranyes de la Verge Maria, una noia tota immaculada, tota de Déu, tota bondat, tota servei, tota atenta a tenir cura del que el Senyor, el seu Déu, li donava. Maria, doncs, avui la venerem perquè, naixent, ja ens començava a portar i anunciava la vida que naixeria del costat de Crist crucificat i de la resurrecció seva. Com l'albada que anuncia la llum del dia, del sol, així Maria anuncia l'arribada de Jesucrist, el Salvador, que il·luminarà com un sol que ve de dalt i que il·lumina els que viuen a la fosca. Acabem d'escoltar les lectures d'aquest dia el profeta Miquees, no molt conegut, però que profetitzava que els petits i els insignificants veurien Déu. Ell profetitzava que de Betlem, el poblet tan petit de Judea a les muntanyes, en sortiria el rei d'Israel, el Messies esperat. I diu textualment: quan la mare haurà tingut un fill, la resta d'Israel retornarà. Això que a nosaltres ens queda una mica lluny, què vol dir, home? Vol dir que els exiliats que havien estat portats com a poble desterrat
a Mesopotàmia, podrien tornar i es donaria la gràcia d'un poble sant que donaria culte a Jerusalem. Serien perdonats d'alguna manera. Per tant, parlava del naixement del Crist, indirectament, que plegaria no només a l'Israel dispers i desesperat, sinó a tots els pobles i nacions, que eren com ovelles sense pastor, dirà Jesús. El profeta deia, ell es presentarà a fer de pastor amb la majestat del seu Déu i viuran en pau. I acabava amb aquesta frase bonica, solemne, tan grandiosa. Ell serà la pau. Escoltar això avui, en aquest 2024, ens fa bé. Déu serà la pau. Déu porta la pau i ens anima a portar-la a nosaltres també. Diàleg, solidaritat, pau, entesa, perdó, reconciliació. Tot això és la pau. La pau per a Israel és la suma de tots els dons del regne de Déu. Per això Jesús ressuscitat, quan es va trobar aquell diumenge primer amb els seus apòstols, els donà la pau. I també, sempre que el bisbe es troba amb el seu poble, el saluda amb la salutació de la pau que sigui amb vosaltres. Com necessitem, per tant, acollir aquesta paraula divina? Que vingui el Senyor, que ens doni la pau. Pau als cors, pau a les famílies, pau als ciutadans, entre religions i creences, pau entre institucions i grups, pau al món. Nosaltres potser ho veiem impossible. A vegades som titllats de gent utòpica que no viu en els egoismes del món i no sap ni com funcionen. Però no és veritat. La pau que Déu sembra i posa en els nostres cors ens és esperança, ens és força, ens és molt més energia que no pas el desànim que ve de veure que la realització sempre és més pobra del que hauríem volgut i esperat. Nosaltres potser ho veiem impossible, però Déu tot ho pot. I com diu Sant Pau als cristians de Roma, avui en la lectura segona que hem proclamat, Déu ho disposa tot en bé dels qui l'estimen. Ell fa que tot acabi posant bondat. Ell recollirà totes les penes i llàgrimes del món i les unirà a la creu de Crist i aquest serà un sacrifici agradable a Déu, que salvarà el món. La bellesa, l'amor, el sacrifici de tants que pateixen és el que salva el món. Ho proclama Dostoievski d'una manera admirable, els germans Karamazov. Això serà el que salvarà el món. Per tant, no ens desanimem, per més que els signes són dramàtics, però creiem en la pau, Déu és la nostra pau i Déu ho disposa tot en bé dels qui l'estimen. I acabava Sant Pau. Ens elegeix, ens crida, ens fa justos i ens glorifica. Mai no hem de tenir por dels designis i de la voluntat de Déu. Déu vol el bé, Déu és l'amor. No tinguem mai por de creure, d'estimar, de seguir, de perseverar, de confiar, perquè és un Déu en qui podem confiar. Això se li anuncia a Josep, aquest Déu bondadós, li diu el que ha obrat en Maria, aquella que s'havien desposat, i Josep, amb un gest molt gran, era un que es tira la culpa a ell, i diu, jo ho deixo, aquí hi ha un misteri que no entenc, que Déu faci el seu camí
amb la Verge Maria. I l'anunci, aquest text de Mateu, és per dir-li: no, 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 tu no pots marxar, et necessito. És veritat, el que ha concebut Maria és per obra de l'Esperit Sant, no dubtis de cap manera, però en canvi has d'acollir-la, custodiar-la, has d'estimar-la, i el fruit que naixerà serà també d'alguna manera fill teu, i tu l'has d'anar acompanyant perquè creixi, es faci gran, sigui el salvador de tots. Una vocació molt bonica, dura probablement, potser inesperada, com Déu fa les coses, que a vegades ens canvia els nostres plans i els fa nous i fa que sigui tot nou. Ell ho diu a l'Apocalipsi: jo faig que tot sigui nou. Benvolguts, enguany festegem i recordem 50 anys de la benedicció i col·locació de la primera pedra d'aquest santuari, el nou santuari que després que es cremés l'anterior dissortadament, al cap de ben poc, 2 anys, posaven aquí aquesta primera pedra. Obra del reconegut arquitecte Ricard Bofill, i la posava i beneïa l'arcabisbe Joan Martí Alanis, de venerable memòria. Va ser un bon encert del síndic i del seu Consell General d'aquell moment, del comú de Canillo, del país, que tothom hi va col·laborar tantíssim, en col·laboració amb els responsables litúrgics del Bisbat d'Urgell. Encert pel que fa a la modernització i monumentalització del nostre país. Tenim un edifici que és entrat en el catàleg d'edificis singulars de l'obra de Bofill i, per tant, de l'obra arquitectònica de tot el món. I és aquest en què ens trobem, recollint la vella tradició arquitectònica del romànic. Tot ens recorda el romànic, que tant estimem. Nosaltres tenim esglesioles petitones, no? Ahir éreu a les Bons, em sembla, oi? I petit, però aquí el romànic Bofill el va fer gran, i encara volia més enllà, ponts i molt més encara. El romànic, doncs, és recollit, i també els colors del nostre Pirineu: el negre de la pissarra, el verd del coure que s'havia de tornar a la teulada, després costa més que això es passi, però havia de ser així, i el blanc de la neu. Per tant, quan entrem aquí, tot és que el Pirineu entri, que la natura estigui dintre. A mi m'agrada moltíssim aquest edifici. He d'admetre que m'hi vaig haver d'acostumar, eh? Suposo que probablement molts dels andorrans i andorranes potser també, no? Però va ser un gran encert. I a la nit, il·luminat, és preciós. Passant per la carretera, és un moment que invita a pregar, a recordar que la Mare de Déu ens acompanya. A poc, Andorra, arreu del món, ens l'hem anat fent nostra, l'hem anat millorant també amb l'ajut del govern, ara les teulades sempre cal anar refent. Aquest santuari va rebre fa just 10 anys, en aquest dia, el reconeixement del Papa Francesc, que el declarava Basílica Menor. Aquests estris que els tenim ara, allà, al costat de la Mare de Déu, una mica, que no es veuen gaire, allò significa que és una basílica, aquella bandera pontifícia, perquè el Papa, la seva bandera, el groc i el vermell, tota la vida, eh? Tota la vida. I aquest altre, com en diem, tintinacle, el tintinacle, fets a Andorra, tots dos, amb les campanes de les 7 parròquies, perquè obri les processons. Avui el tenim tancat perquè no hi ha el Papa. Si un dia ens vingués a visitar, aquesta ombrella groga i vermella, llavors s'ha d'obrir, eh? Llavors és obert, perquè ve el Papa.
Ara el tenen a Papua Nova Guinea, Papua i Nova Guinea i Indonèsia, i anirà al Timor, no? Aquests dies que el podem anar veient gràcies a la televisió, no? I l'encomanem des d'aquí. I aquest edifici, que fa 50 anys s'hi posava la primera pedra, és també el lloc que custodia el segon museu de la Bíblia més important del món. No ho oblidem. El museu més important del món, a part de la Societat Bíblica als Estats Units, que és on fan les Bíblies i llavors en tenen moltes perquè se'n queden una de totes les que publiquen en totes les llengües, però està aquí. El tenim nosaltres. Monsenyor Gallagher, quan va venir, va dir que Andorra és el país de la Bíblia. Ho va deixar anar. No, no sé si és ben bé, però ho esperem, ho volem. Benvolguts, en aquest dia 8 de setembre, tot el Principat d'Andorra es vesteix de festa i honora la seva patrona. Aquesta data que celebra sobretot la nativitat de la Mare de Déu, concebuda sense pecat original i escollida com a mare del Fill de Déu, alhora és molt més que una jornada religiosa mariana, ja que és una manifestació viva de la història, les tradicions i la identitat col·lectiva del nostre Principat d'Andorra, que en l'amor a Maria troba les seves arrels més profundes. Som el que som, una nació de parròquies unides i amb els seus quarts, amb el seu Consell General i el seu govern, amb els coprínceps, clar, amb les altres institucions de l'Estat. I som el que som gràcies a la protecció de la Mare de Déu de Meritxell, la nostra Mare Celestial. No ho oblideu mai. Ella ha estat defensora en totes les nostres necessitats, totes les nostres conteses, i especialment en els moments d'infortuni, de pobresa, de fam, de penúria, d'aiguats, de neu que cau en excés o de neu que cau en defecte. No ens n'hem d'oblidar mai. La devoció a la Mare de Déu en aquest santuari s'ha transmès de generació en generació, simbolitzant la protecció i la condescendència que ha guiat el nostre poble a través dels segles. Meritxell, en el cor de les nostres valls, és un lloc sagrat que ens recorda la importància de la fe, la unitat i la perseverança del poble andorrà, que el seu lema, que no sempre el traduïm, és un esforç de fer llatí, a veure si encara en sabem, Virtus Unita Fortior. No, no és virtut, és la força amb la unió es fa més forta. Per això abans dèiem que el vi té virtut, deia la gent. Aquest vi té virtut. Virtut és força, fortalesa. Els antics han volgut que aquest sigui el nostre lema. La força, la fortalesa, si estem units per la unitat, encara esdevé més forta. Avui els andorrans renovem el nostre compromís amb les arrels cristianes que ens defineixen. Les celebracions litúrgiques, el pelegrinatge, la sessió tradicional que ha tingut lloc del Consell General d'Andorra, les sardanes, el concert dels petits cantors, les trobades familiars d'avui, el pelegrinatge de tants que he vist venint i tornant a peu mentre jo pujava cap aquí, tot converteix aquest esdeveniment en una expressió joiosa i vibrant de la nostra cultura i de la nostra espiritualitat. Meritxell és també una ocasió per reflexionar, per tant, sobre els valors que ens uneixen com a poble i que volem transmetre a les generacions joves. Em fa molta il·lusió que estiguin enmig de nosaltres aquests hereus i aquestes pobilles tan ferms. I alguna més crescuda. Ja ho ha dit jo, padrina, no, ben bé. A través de la nostra devoció a Maria,
ens reafirmem en la nostra voluntat de perseverar i transmetre aquests valors i tradicions a les futures generacions, assegurant que el llegat de Meritxell pervisqui en el temps. Aquesta festa ens ha de servir per enfortir els llaços com a església, com a poble, per recordar-nos que sota la mirada de la Mare de Déu som una comunitat resistent. Avui els agrada dir resilient. Jo trobo una paraula rara, però el que vol dir no, que ens aixequem, que ens aixequem. Com diu el manual Digest, com els joncs que quan s'aclofen per la tempesta i el vent es tornaran a aixecar després. Aquest és l'estil que ha marcat el nostre poble. Humil, però tenaç, resistent i d'alguna manera orgullós de la seva vida. Com ens deia el Papa Francesc en el missatge per aquesta festa nacional que es va fer públic fa uns dies, us presento, diu, els meus millors vots perquè tots els habitants d'aquesta terra bonica gaudeixin d'una convivència fraterna. Així mateix, imploro de Jesucrist que per intercessió de la Mare de Déu de Meritxell us dispensi les gràcies necessàries per seguir construint una societat basada en el respecte de la dignitat humana. Fem-li cas. Que nosaltres siguem exemplars, perquè ho som en moltes coses, des de l'ecologia fins a no haver tingut mai cap guerra, no tenir exèrcit. Això és una meravella, una cultura de la pau que hem viscut i que volem transmetre als altres, un país pacífic i pacificador, que demanem de ser acollit i ben acollit a Europa i en el concert de les nacions. Per això en aquest any que estem, l'anterior al 25, que serà l'any de gràcia, un any jubilar, el Papa ha proposat que sigui un any per la pregària, per preparar l'any que ve, quan celebrarem els 2025 anys del naixement de Jesucrist a la Terra. Per tant, no deixem d'invocar Maria, la que el va fer possible que arribés enmig de nosaltres per l'encarnació. Preguem-li per aquesta societat nostra, pel respecte a la dignitat de totes les persones, com ens demana el Papa Francesc, i així com per totes les altres necessitats que portem. Avui és un dia per posar-li a les mans de Maria, que ens allarga la seva mà, benvolent, com una mare protectora, posar-li en aquestes mans totes les nostres peticions. Jo m'atreveixo a fer-ne un parellet. És per això que jo goso demanar-li de manera més concreta i devotament que ajudi el nostre nou bisbe coadjutor, Monsenyor Josep Lluís Serrano Pentinat, que el proper dia 21 d'aquest mes serà ordenat a bisbe a la catedral de Santa Maria de la Seu d'Urgell, que ve a sumar i a renovar la presència episcopal en la nostra església diocesana d'Urgell. Quan sigui, sense presses, hi ha algú que té molta pressa, serà quan el Sant Pare ho decideixi. No ho decideixo jo, ni tampoc el bisbe Serrano, sinó serà quan el Papa cregui convenient amb els seus consultors i els que l'ajuden, i quan també, aconsellat també per les nostres autoritats, es creurà que serà el moment oportú. Ella llavors farà el relleu. L'hem d'encomanar perquè així ens encoratgi a nosaltres com un bon successor dels apòstols, obert a les inspiracions de l'Esperit Sant, i que ens ajudi a caminar en la fe, amb esperança, sempre amb amor. I també demanar no fa pobre, diem en català. Doncs jo també us demano que pregueu per mi. Li prego la Mare de Déu de Meritxell, però us demano que vosaltres també pregueu per mi, perquè aquest temps que ara començarà de transició, de córrer junts, com en les curses de relleus, aquest temps que ara comença es faci segons el voler de Déu, que és de confiança, d'un relleu tranquil, fratern, en equip,
que jo sàpiga minvar perquè ell creixi a imitació de Sant Joan Baptista. Que ho visquem amb acció de gràcies i amb esperança en el futur. Després hi posem tantes altres peticions avui, tantes, pels malalts i els ancians, pels que han demanat una pregària, també pels joves, perquè no es desanimin, pels petits, pels tots els temes que ens preocupen, des de l'habitatge i l'acord amb la Unió Europea, fins a l'acollida entesa, ben feta, de la gent que ve a viure enmig de nosaltres, els emigrants. Volem ser un poble unit i obert, solidari. Amb la nostra patrona com a guia i estendard, continuarem construint una societat laboriosa, pacífica i fidel a les seves tradicions i a la seva llengua i cultura, acollidora de tots i unida amb una germanor pacífica i pacificadora que acull tants i tants que hi han vingut i continuen venint a trobar esperança, treball i a sumar-se a la grandesa del nostre poble andorrà. Demanem que Santa Maria ens guardi i ens ompli d'amor i d'esperança. Joiosa festa de Santa Maria de Meritxell. Crec en un Déu, Pare Totpoderós, Creador del cel i de la terra, i en Jesucrist, únic fill seu i Senyor nostre, el qual fou concebut per obra de l'Esperit Sant. Nasqué de Maria Verge, patí sota el poder de Ponç Pilat, fou crucificat, mort i sepultat, davallà als inferns, ressuscità el tercer dia d'entre els morts, s'empujà al cel, seu a la dreta de Déu Pare Totpoderós, i d'allí ha de venir a judicar els vius i els morts. Crec en l'Esperit Sant, la Santa Mare Església Catòlica, la comunió dels sants, la remissió dels pecats, la resurrecció de la carn i la vida perdurable. Amén. I ara presentem-li al Senyor, a través de la seva mare, la Verge Maria, totes aquestes peticions que portem al cor. El Papa Francesc, a les portes de l'any 2025, any jubilar de l'esperança, demana als capellans i responsables de santuaris marians que siguem sembradors d'esperança. El jubileu cobrirà la porta la posobra de Nadal i el Papa Francesc demana que en la festa de la Nativitat de Maria ens preparem el jubileu amb la pregària. Preguem pel Papa, pels bisbes, pels mossens, pels diacres, que obrim les portes del cor a tothom. Donem la mà oberta i estesa, com fa la Mare de Déu de Meritxell, a les persones creients o no creients. Preguem a la Mare de Déu de Meritxell, la dona del sí, que les acompanyem pel camí de la llibertat, a prendre les decisions més saludables per a elles, per a les seves famílies, per al país. Preguem al Senyor. Us ho demanem, Senyor. Ens toca de viure temps de boires que ens impedeixen veure en els ciutadans la persona que és. Demanem als governs i a tots els responsables de les nacions que practiquin la política de proximitat i puguin conversar, per pactar la llibertat, la legalitat i la fraternitat. Preguem a la Mare de Meritxell, reina de la pau fraternal a tot el món. Preguem al Senyor. Us ho demanem, Senyor. No, farem resat. Digue-li. Demà dilluns, les escoles obren les portes del curs 2024-2025. Recordem que la ignorància juga males passades i ens porta per camins que no duen enlloc. Que els escolars s'afeccionin a la lectura, que els ensenyants agermanin la professionalitat amb la vocació. Preguem a la Mare de Meritxell
que té el fill amb un llibre a la mà, que la família sigui la primera escola de tots els alumnes de cada un dels ensenyaments d'Andorra, la gran riquesa del nostre país. Preguem al Senyor. Us ho demanem, Senyor. L'educació en el lleure és la tercera pota del tamboret que completa l'educació familiar i l'educació reglada de l'escola. Preguem que el lleure aporti als infants i als joves el que han escrit el punt jove de Carillo a cada dit de la Mare de Déu de Meritxell en la convivència a la borda de Meritxell. Fer país, com ho mostrà el síndic en el dirigint el taller ser conseller i consellera. Crear lligams d'amistat, com ensenya el Petit Príncep. L'esforç i el senderisme, com ho predica el Papa a la carta Laudato Si. I la creativitat per deixar millor del que l'hem trobat aquest món, com deia Baden-Powell. Preguem a la Mare de Déu de Meritxell, de la Gavernera, que perfumi amb alegries i agraïments el camí dels infants, dels joves, monitors, voluntaris i de totes aquelles persones que fan possible el lema d'Aina. A l'estiu, cap infant sense colònies. Preguem al Senyor. Us ho demanem, Senyor. Preguem a la Mare de Meritxell per l'èxit pastoral del viatge del Papa Francesc a Indonèsia. Que el món comprengui que islamistes i cristians han de treballar junts per la pau. Preguem al Senyor. Us ho demanem, Senyor. Preguem a la Mare de Meritxell que Monsenyor Lluís Serrano Pentinat, que serà consagrat bisbe conjuntor del Bisbat d'Urgell, sigui el bon pastor del ramat que el Papa li confia. Preguem al Senyor. Us ho demanem, Senyor. Preguem a la Mare de Meritxell que els 16 confirmants que Monsenyor Enric Vives els administrarà al sacrament de la confirmació d'avui en la setmana, siguin guiats amb la força de l'Esprit Sant pels 7 dons i valors que han treballat en les catequesis. Valor de la saviesa, ciència, intel·ligència, consell, fortalesa, pregària i amor. Preguem al Senyor. Us ho demanem, Senyor. Preguem que el mes de la creació que el Papa ens ha demanat de celebrar aquests dies ens ajudi a complir el que li demanem cada dia de l'any en la visita espiritual. Meritxell de la muntanya, ensenyem-nos a admirar. Preguem al Senyor. Us ho demanem, Senyor. I demanem a la Mare de Meritxell que el jubileu de l'esperança 2025, que obrirà la porta la postobra de Nadal, faci del santuari de Meritxell un jardí d'esperança. Preguem al Senyor. Us ho demanem, Senyor. Posem-hi també les persones i necessitats que coneixem, que estimem, que estan passant algun moment difícil. És el moment ara de sumar-hi les nostres personals pregàries. Escolteu, Senyor, les nostres peticions i concediu-nos tot el que en feu us hem demanat per Crist, Senyor nostre. I mentre es prepara el moment de la comunió, recordem les paraules de l'arcabisbe Monsenyor Joan Enric Vives en aquesta homilia on ha apel·lat a la pau. També ho ha fet mossèn Ramon de Canillo en les seves pregàries, esmentant que islamistes i cristians s'entenguin, aquesta clara referència a la situació que s'està vivint ara mateix a Israel, que són moments en què es necessita diàleg, solidaritat i pau, aquesta pau que sempre ha estat garant del Principat d'Andorra. Recordem que per molts episodis que s'hagi passat de guerres i de conflictes al voltant,
Andorra sempre ha estat un lloc també d'acollida, que ha demanat que en moments com els que estem patint, que Andorra sigui un gran territori d'acollida. D'altra banda, també ha fet esment el relleu episcopal amb Josep Lluís Serrano Pentinat, que serà ordenat bisbe el dia 21 de setembre. Hem de dir que en aquesta data també hi serà Ràdio i Televisió d'Andorra per acompanyar-los i per oferir-los en directe aquesta ordenació. Es prepara ja aquesta comunió. Recordem, estem en l'ofici solemne de la patrona de Meritxell, presidida per l'arcabisbe d'Urgell, Joan Enric Vives. Pregueu, germans i germanes, perquè aquest sacrifici meu vostre sigui agradable a Déu Pare Omnipotent. Celebrant amb goig el naixement de la benaurada Verge Maria, us presentem, Senyor, els nostres dons, tot demanant-vos que ens socorri el vostre fill fet home, que es va dignar encarnar-se de la mateixa Verge. Ell, que viu i regna pels segles dels segles. El Senyor sigui amb vosaltres, amunt els cors. Donem gràcies al Senyor Déu nostre. És realment just i necessari que us donem gràcies, Pare Sant, Déu omnipotent i etern, font de vida i de goig. Vos, quan arribà a la plenitud dels temps, vau revelar el misteri amagat en els segles, perquè tot el món tornés a viure i trobés l'esperança. En Crist, el nou Adam,
i en Maria, la nova Eva, s'ha revelat finalment el misteri de la vostra Església, primícia de la humanitat redimida. Per aquest do i amb el poder de l'Esperit Sant, tota la creació emprèn de nou el seu camí cap a la Pasqua eterna. Per això nosaltres, amb els àngels i els sants, cantem a una sola veu l'himne de la vostra glòria, tot dient: sou realment sant, Senyor, font de tota santedat. Santifiqueu, doncs, aquestes ofrenes, fent que hi davalli el vostre esperit com la rosada, perquè es converteixin per nosaltres en el cos i en la sang de Jesucrist nostre Senyor. Ell, en oferir-se lliurement a la passió, prengué el pa i, dient l'acció de gràcies, el partí i el donà als seus deixebles, tot dient: preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. Igualment, havent sopat, pregué el calze i, novament donant-vos gràcies, al passar als seus deixebles, tot dient: preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, passada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial. Proclameu el misteri de la fe. Anunciem la vostra mort, confessem la vostra resurrecció, esperem el vostre retorn, Senyor Jesús. Per això, fent el memorial de la mort i de la resurrecció del vostre fill, us oferim, o Pare, el pa de la vida i el calze de la salvació, tot donant-vos gràcies perquè ens heu fet dignes de servir-vos a la vostra presència. I us supliquem humilment que l'Esperit Sant uneixi en un sol cos els qui participem del cos i de la sang de Crist. Recordeu-vos, Senyor, de la vostra Església estesa per tot el món i convocada aquí el diumenge, dia en què Crist ha vençut la mort i ens ha fet participar de la seva vida immortal. Fou-la perfecta en la caritat juntament amb el Papa Francesc, amb el nostre bisbe Joan Enric, amb el seu bisbe coadjutor Josep Lluís i amb tots els pastors del vostre poble. Recordeu-vos també dels nostres germans que moriren en l'esperança de la resurrecció. Avui amb un record especial dels nostres familiars i amics difunts que ens han deixat al llarg d'aquest any. L'any passat encara eren entre nosaltres celebrant la festivitat de la Mare de Meritxell i avui ja no hi són. També de tots els difunts que descansen en el si de la vostra misericòrdia, admeteu-los a contemplar la llum de la vostra mirada. Us preguem que tingueu pietat de tots nosaltres. I feu que amb la Verge Maria, Mare de Déu, amb Sant Josep, el seu espòs, amb els apòstols i els justos de tots els temps que hem viscut a la vostra amistat, tinguem part a la vida eterna i puguem lloar-vos i glorificar-vos per Jesucrist, el vostre fill. Per ell, amb ell i en ell, vos, Déu Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Amén. Preguem dient les paraules més boniques per a una oració que són les que ens va ensenyar Jesús. Pare nostre, que esteu allà al cel, sigui santificat el vostre nom, vingui a nosaltres el vostre regne,
Facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors, i no permeteu que nosaltres caiguem a la temptació, ens deslliureu-nos de qualsevol mal. Allibereu-nos de tots els mals, Senyor, feu que hi hagi pau als nostres dies, i per la vostra misericòrdia, guardeu-nos del pecat i de qualsevol pertorbació, mentre esperem l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Perquè som vostres per sempre, el regne, el poder i la glòria. Senyor nostre Jesucrist, que diguéreu als apòstols, us deixo la pau, us dono la meva pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església, i doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos vau demanar. Vos, que viviu i regneu pels segles dels segles. Amén. La pau del Senyor sigui sempre amb tots vosaltres. I amb el vostre esperit. Doneu-vos la pau com a germans. Mireu l'anyell de Déu, mireu el qui lleva el pecat del món, feliços els convidats a la seva taula. Senyor, no sóc digne que entreu a casa meva, digueu només la paraula i serà salva la meva ànima. Thank you.
mentre es fa aquest repartiment de la comunió que prèviament han pres els sacerdots i els preveres que celebren enguany aquesta missa en honor a la patrona d'Andorra, la Verge de Meritxell, el recordem que el santuari s'ha obert a les 7 del matí, però romandrà obert fins a les 12 de la mitjanit. Un cop acabi la missa, hi haurà la ballada de sardanes amb la cobla La Moreneta i el repartiment de coca i moscatell per a tots els pelegrins, un obsequi que fa de la seva part el govern d'Andorra. I després, a les 6 de la tarda, hi haurà concert a càrrec del Cor dels Petits Cantors del Principat d'Andorra a l'Església del Santuari, ofert pel Consell General. L'última missa que es farà aquest vespre serà la missa vespertina, que es farà a les 7 de la tarda. Però, com els dèiem, el santuari serà obert fins a mitjanit i des de la Torre del Pregó hi haurà el servei de transport, que en aquest cas estarà obert fins a les 9 del vespre. Recordem que avui és un dia per complir, com es diu tradicionalment a Meritxell. Moltes de les persones que avui no són al Principat ho han fet dies anteriors, però molta de la gent que segueix la tradició i que celebra el dia de Meritxell és avui aquí al santuari, o bé és a punt d'arribar, o passarà en algun moment del dia per complir amb la Verge, passar-la a veure, donar-li gràcies, plorar-li o simplement doncs, restar en silenci. Recordem que a partir d'aquest 8 de setembre la vida pren un altre caire. Comença el curs escolar, començarà també el curs parlamentari i polític, i per endavant hi ha molta feina per fer, molta feina a la qual avui doncs s'ha posat una declaració d'intencions a través de l'homilia de l'arquebisbe, a través de les paraules del síndic en el seu discurs des de la sala del Consell al santuari, i també a través de les plegàries que feia el mateix mossèn Ramon de Canillo. Nosaltres avui els hem ofert aquesta missa des del santuari basílica de Meritxell, i també els tornem a recordar que el dia 21 de setembre serem a la catedral de Santa Maria de la Seu d'Urgell per assistir a l'ordenació de Josep Lluís Serrano Pentinat com a bisbe, en aquest cas coadjutor de moment de l'arcabisbe Joan Enric Vives, mentre des de la Santa Seu, des de Roma, no es decideixi aquest relleu, que avui ho deia el mateix arquebisbe. Alguns el volen més aviat que tard. Serà decisió de la Santa Seu, doncs, aquest relleu. De moment, avui ha presidit l'ofici solemne de la patrona. El veiem aquells que estan seguint les imatges a través de Ràdio Televisió d'Andorra en silenci, amb els ulls tancats en la seva pregària després de rebre la comunió. I bé, és a punt de finalitzar aquest ofici solemne. Paraules preguem de l'arcabisbe. Preguem donant gràcies a Déu. Senyor, feu que la vostra església, ben fortida amb aquests sants misteris, s'alegri amb el goig de la nativitat de Santa Maria Verge, esperança de tot el món i albada de la salvació. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Aquesta Eucaristia tan solemne arriba al seu final, i aprofitem també per comunicar algunes de les qüestions que posem en part també en mans de la Verge Maria, no? De fet, després de molts i molts anys de tants serveis a Andorra, es jubila el Jaume Soy, mossèn Jaume Soy, que el tenim entre nosaltres, i deixa pas que mossèn Antoni Elvira sigui el nou rector d'Escaldes Engordany. Però ell es continua quedant a Andorra, vivint al Faner, i ens ajudarà molt i molt, això espero, tots els anys de vida que el Senyor li doni. Després, el nou rector, saludem-lo,
d'Encamp és mossèn Àlex Vargas, que ja era un... on és? Allà, eh? Que ha estat estudiant tots aquests anys i compaginant amb els seus estudis i vicari, i ara passa a ser el rector. Jo estic segur que els acollireu molt bé, tant Escaldes amb un com Encamp a l'altre, i que ens ajudarà també amb el que convingui mossèn Jaume Soy. També les religioses han fet uns canvis, elles també fan canvis, i la germana Tomassa i Toís passa a la Seu d'Urgell, però està a tiro de pedra, i allà serà responsable, i tindrem responsable de la comunitat religiosa que viuen a Santa Coloma, la germana Victòria Bertran. I crec que també vindrà algú més a ajudar, però no, jo com que no sé mai... No, sóc l'últim de saber-ho, i llavors no m'ho diuen i no ho sé. Crec que ve una tal Marcela, bueno, pues estupendo. Ve una altra monja que es diu Marcela, d'acord? I això és així. I també hi ha hagut relleu de l'Amadeu Rocamora, president de Càritas d'Andorra Nacional, i hi ha la nova presidenta, és l'Anna Maria Villas, que ja és molt coneguda també de vosaltres. Crec que no em deixo res, això pel que fa als canvis d'aquest nou curs que comencem, eclesiàstics. Gràcies a tots, jo vull agrair de veritat també els petits cantors, que els hi hem demanat que vinguin també a cantar en la missa d'ordenació. Ja passareu a ser famosos en el Vaticà i tot, o sigui que això ja és una fita molt gran, perquè presidirà la missa d'ordenació el que és substitut a la Secretaria d'Estat, monsenyor Edgar Penya Parra, i l'acompanyarem un servidor i el bisbe de Tortosa. Però serà una gran festa, tots hi esteu convidats, perquè que vingui un bisbe coadjutor, de moment coadjutor, que com el seu nom indica és, diguem-ne, un que ajuda, un que ajuda, d'acord? Faig broma perquè ja sabeu que si no malament. No, jo estic molt tranquil, quan el senyor vulgui, quan el Sant Pare vulgui, escolta, per això estem, i jo també continuaré treballant, això no és el problema aquest, no? També, je vous vous adresser à monsieur le représentant du Coprince de brèves paroles, mais en vous félicitant des Jeux olympiques. Ils ont été une chose très grande pour Paris, bien sûr, mais aussi pour toute la France, pour avoir fait si bien, très bien les choses, et nous sommes très très contents. Permettez de vous dire que féliciter monsieur le coprince, monsieur le président Macron, et nous désirons beaucoup de chance pour ces moments, pour la France, qui sont très importants et que nous sentons un peu comme le nôtre. Y a tots els altres també, el secretario que está aquí entre nosotros del Tribunal Constitucional, a mí sí, que está entre nosotros, también una salutación cordial porque ha podido participar de esta fiesta tan, tan bonita, tan grande para nosotros. I res més, anem a donar la benedicció, després podrem saludar la Mare de Déu, li fem una inclinació, és el que en els nostres temps ara, en temps de pandèmies, és el millor de fer, per venerar-la, fer-li no tant un petó com una inclinació. El Senyor sigui amb vosaltres. Que us beneeixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Germanes i germans, després del cant final i de l'himne, aneu-vos-en en pau. Thank you.
Bé, després de la salutació de l'arcabisbe Monsenyor Joan Enric Vives i el gran Carlemany, que tancarà aquest ofici solemne juntament amb els gojos de Meritxell, nosaltres aprofitem per acomiadar-nos. Per cert, felicitats a totes les Meritxells, Carals i Núries. El 8 de setembre celebrem el naixement de la Mare de Déu i a casa nostra és dia de la nostra patrona, de la Verge de Meritxell. Que acabin de passar un molt bon dia des de Ràdio i Televisió d'Andorra.